Som a Cambrils, veurem diverses coses, però l'objectiu d'avui és trobar aparcament abans que ens el prengui un arbre. ¿Cómo va a ser eso posible? Per cert, les escultures del passeig, precioses, eh? Ja han hagut de ficar l'estàtua de nano mirant-s'ho perquè si no, no s'ho mirava ningú. Mala llet, eh? Què? Guapes, eh? Què és això? Això representa unes sirenes. Unes sirenes. Li agrada? Què vols que et digui? No. Vale. ¿Qué le parece el río? El río, una mierda. No, ja està, amb això ja... Més clar l'aigua. Exacte, sí. Se lo puedo decir más alto, pero no más claro. Prohibit aparcar, excepte turismes. No sé si era més fàcil posar un senyal de prohibit aparcar camions. Hombre, es lo suyo. Jo diria que aquí la gent venen més aviat en turisme que no pas en camió, no? Potser sí, potser no. No ho sé. Heu vist mai un autobús a Cambrils? No. Jo no he vist mai cap, però han de ser estrets, eh? Un seient a davant de l'altre. Ara, el dia que fa vent, el tombes, eh? Diu, jo vull la casa amb balcó. Oh, però és que hi ha un pal de llum que ens fa nosa. Que vull la casa amb balcó. Amb dos collons? I el pal aquest, Sí, de fusta, sí. és molt normal fer-lo passar pel mig del balcó? No es normal, pero en su día esto no es de hoy. ¿No? Esto lleva más de 20 años ahí. Más de 20 años. Vale. Ja me l'han tornat a fotre. Sempre que vinc aquí a Cambrils, sempre hi ha l'arbre aquest que aparca abans. Pues yo me reiría ahí como un loco. És que ha puesto un altre lloc. Chao, Luis. Chao, chao. Chao, Luis. ¡Ole tú! ¡Ole tú!